La gestió de casos és una metodologia que consisteix en tractar els problemes de persones en situacions de complexitat. Aleshores, la manera d'actuació és, bueno, es dissenya un pla amb les intervencions que durem a terme i es coordinen les activitats amb les diferents persones que estaran implicades amb les cures del pacient, que són pues, bueno, diferents metges, infermeres, bueno, cuidadors, persones del domicili. I d'aquesta manera ens estalviem que hi hagi fragmentació, fem una valoració més integral, una atenció més coordinada i bueno, sempre tens millor resposta. Fem assistència en el pacient com també tasques de coordinació amb altres nivells. Sí. A dintre dels equips d'atenció primària, bueno, treballem sempre de manera col·laborativa amb els referents del pacient, amb el metge, infermera, treballadora social. Fem moltes tasques de col·laborar amb les relacions entre hospital, primària, amb altres serveis com rehabilitació, farmàcies. També fem seguiment de patologies cròniques, en pacients sobretot que tenen molta probabilitat de descompensar-se o que tenen molts reingressos hospitalaris. També fem molt seguiment i treballem molt l'adherència farmacològica d'aquests pacients perquè compleixin els tractaments. La població de referència de les gestores de casos són els pacients que es consideren d'alta complexitat, que venen a ser, per definició, un 5% de la població, més o menys, que són les persones que necessiten unes intervencions més intensives que una persona pues, amb una patologia més senzilla o més facilitat per autocuidar-se. La base per la gestió de casos són les relacions interpersonals. O sigui, jo la característica que més valoraria en una gestora de casos és saber relacionar-se molt bé amb les persones, tenir molta empatia, entendre molt bé les situacions, saber molt bé què està passant, què està vivint aquella, bueno, el pacient i la família, tot l'entorn. I també cal ser molt obert perquè treballem amb persones molt diferents i poblacions molt diferents, ser molt obert, no fer judicis i respectar molt les llibertats de les persones i entendre, pues, que cadascú pren al final les seves decisions. El fet de treballar amb persones amb problemes complexes i en situacions complicades fa que, bueno, és una feina molt intensa, requereix molta implicació, però alhora, clar, quanta més implicació tens i més resultat obtens, més satisfacció personal i més positivament ho vius com a professional. Els usuaris, bueno, normalment molt agraïts. Jo penso que el que més valoren és tenir una persona amb molta fàcil accessibilitat, o sigui, la part més positiva de la gestió jo crec que és una accessibilitat, i que els ajudem a coordinar-se amb altres serveis que potser no els tenen tan accessibles i nosaltres els facilitem una mica. I sentir-se recolzats, clar, en aquests moments tan complicats, doncs ho viuen molt, molt, amb molta gratitud.